La carnisseria de Nàquera, La Creueta, patrocina l'Horatge. Hem començat el dia amb presència de núvols baixos, però ja sense avisos meteorològics. Per entendre algun pluixim, com ho ha passat al llarg del matí. Però esta vesprada es trencaran els núvols i acabarà imposant-se el sol. S'han acabat els avisos per vent, per mala mar i també per tempestes. A partir d'ara tenim per davant uns dies de sol, de calma i estabilitat, de temperatures més fresquetes per la nit i no massa altes al centre del dia, tot i que les temperatures tenen tendència a pujar. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com avui els núvols són més compactes a la meitat sud de la comunitat. El cel està ras o pràcticament lliure de núvols a la meitat nord del territori. Al sud hem tingut precipitacions a la Safor, destacar aquests 2-3 litres per metre quadrat d'Oliva, de Real de Gandia, precipitacions també a la Vall d'Albaida de 1-2 litres per metre quadrat, han arribat fins tot a la Canal de Navarrés i han afectat també alguna zona del sud d'Alacant com ara Torrevieja, on han caigut 2 litres per metre quadrat. No obstant això, les nits van allargant i això fa que les temperatures nocturnes siguin més fresquetes, que faci goig tapar-se fins i tot una miqueta per la nit. Temperatures que fins i tot han baixat fins als 12 graus a zones de l'interior sud de Castelló, al Toro. 14 graus han tingut a Fredes, a Vilafranca, a Ademús o també a Utiel. La resta de comarques centrals, punts de l'interior, temperatures entre els 15 i els 18 graus. I a la costa, temperatures de 21 graus a Castelló, 23 graus a València, 24 graus a la ciutat d'Alacant. I encara han tingut nit equatorial tòrrida a zones de la Marina, tant de l'Alta com de la Baixa, i del Baix Segura, temperatures de 25-26 graus. Avui, situació meteorològica marcada encara per la presència d'aixòs núvols baixos a la costa en la meitat sud del territori, a les comarques més centrals. Deixaran, o estan deixant ruixats al llarg del matí, es trencaran esta vesprada i acabarà imposant-se el sol. Han baixat les mínimes i també baixaran avui les temperatures màximes. En algun observatori del sud arribarem als 30 graus. La resta de la comunitat, temperatures per davall dels 30 graus i fins i tot per davall o al voltant dels 25 graus a les zones de més al nord. Demà dijous i en conjunt la segona part de la setmana marcada pel sol i la estabilitat. Demà encara alguns núvols baixos en començar el dia sense cap conseqüència. Temperatures mínimes sense canvi o amb tendència a la baixa. Temperatures màximes pujaran lleugerament 1-2 graus respecte als valors d'avui. Ja seran més els observatoris que tocaran o sobrepassaran els 30 graus. Divendres tenim el dubte si acabarà formant-se alguna tempesta a Aragó i podria tocar de refilada les zones de més al nord interior de la comunitat. Però en conjunt un dia de sol i de temperatures sense canvis o encara en tendència a pujar. I el cap de setmana començarà dissabte amb estabilitat, amb sol, temperatures calorosetes al centre del dia i no massa altes per la nit. I diumenge, un dia que transcorrerà dominat pel sol, però a última hora del dia i a la meitat sud de la comunitat valenciana el cel podrà quedar més ennuvolat i fins i tot registrar-se algun ruixat de caràcter dèbil.